Tan net és qui neteja la ciutat com qui mai no l'ha embrutat. Tan net és qui recull la brossa com qui deixa el contenidor a la bossa. Tan net és qui posa papereres com qui deixa netes les voreres. Tan net és qui té cura del carrer com qui mai no el fa malbé. Tan net és qui neteja com qui no embruta Barcelona. Tan net és qui neteja. El carrer és a tots, no l'embrutis. No tiris la brossa al terra, com tampoc fas a casa teva. Com qui deixa el contenidor a la bossa. Tan net és qui posa papereres, com qui deixa netes les... Si tens gos, utilitza les zones habilitades i papereres específiques. Tan net és qui neteja, com qui no embruta. Barcelona. Tan net és qui neteja. És molt important tirar la brossa a la paperera per mantenir els espais nets. Igual que a tu, t'agradaria trobar-los. Respecte als espais de convivència. Com qui deixa netes les voreres. Tan net és qui té cura del carrer. Recorda que som de tots i per tots. Tan net és qui neteja com qui no embruta. Tingues cura de la Palma. Tan net és qui neteja la ciutat com qui mai no l'ha embrutat. Tots en som responsables. La brossa com qui deixa el contenidor a la bossa. Tan net és qui posa papereres com qui deixa netes les voreres. Tan net és qui té cura del carrer com qui mai no el fa malbé. Tan net és qui neteja com qui no embruta Barcelona. Tenir cura del teu animal de companyia és estimar-lo i tenir una gran responsabilitat. Mai no l'ha embrutat. Tan net és qui recull la brossa com qui deixa el contenidor a la bossa. Tan net és qui posa papereres com qui deixa netes les voreres. Tan net és qui té cura del carrer com qui mai no el fa malbé. Tenir cura de la Palma és tenir cura de tots. Pensa en tu, pensa en els altres. Qui neteja la ciutat com qui mai no l'ha embrutat. Tan net és qui recull la brossa com qui deixa el contenidor a la bossa. Tan net és qui posa papereres com qui deixa netes les voreres. Tan net és qui té cura del carrer com qui mai no el fa malbé. Tan net és qui neteja. Sigues responsable, no tiris excrements enmig del carrer. Qui neteja la ciutat com qui mai no l'ha embrutat. Tan net... Els infants poden caure i agafar objectes perillosos i poden fer-se mal. Pat! Una! Palma! Més! Neta! Tan net és qui té cura del carrer com qui mai no fa malbé. Tan net és qui neteja com...